Fa 10 anys que l'Associació de Cantaires Nous Indrets de Santa Eulàlia de Ronçana porta la música arreu del territori. Ho fan sense ànim de lucre, als aplecs, a les festes majors i aquesta setmana a Sant Bartomeu de Mont-ras. Nosaltres cantem per cantar. Tots els cantaires participem també en altres activitats de cant, com és la coral, principalment de Santa Eulàlia, i a partir d'aquí doncs, bueno, nosaltres ens ho passem molt bé cantant. Una dècada de trajectòria els ha donat per aprendre més d'un centenar de peces. Són cançons de taverna i de folk, però també sardanes i fins i tot ranxeres. Un ampli ventall d'oferta que adapten en funció del públic. Aquest cop s'han centrat especialment en les habaneres. El públic nostre sol ser ja d'una edat una mica ja avançada. Tenen molta passió per aquest tipus de cant i per tant doncs, a nosaltres també es complau molt. Més enllà dels actes populars, l'associació porta la música als casals i residències d'avis. Precisament és aquesta faceta la que els fa sentir més orgullosos. Doncs que fem unes cantades que la gent d'aquestes residències doncs, ho agraeixen molt. I el fet aquest, doncs, et realitza com a persona i penso que és interessant. Un cop acabat el concert, ha començat el sopar de festa major amb productes de proximitat. Juntament amb el ball i la rifa, aquests han estat els darrers actes de la festa major d'enguany.